I tal com els explicàvem ahir a l'Info Vallès, la Roca del Vallès ja té pressupost pel 2024. Els comptes presentats pel govern de Junts s'han aprovat en el ple extraordinari que s'ha celebrat aquest dimarts amb el suport del PSC, Esquerra i ara la Roca. Recordem que els quatre partits van segellar un pacte dilluns precisament a favor de l'aprovació d'aquest pressupost. Pel que fa a la resta de partits, la Roca en Comú hi ha votat en contra i Vox s'ha abstingut. El pressupost està valorat en prop de 16 milions d'euros i contempla inversions com el nou centre per la gent gran, per les entitats i els joves. Unes inversions que, tal com contempla el pacte, s'acabaran de definir entre els quatre partits que han signat l'acord en un pla d'inversions per 2024 que hauran de presentar abans que acabi el mes de març. L'acord contempla que el pressupost tingui en compte diversos projectes que els partits signants han posat sobre la taula. Esquerra ha destacat el projecte de Can Torrents i la rehabilitació del Molí de Santa Agnès. El PSC, la renovació del clavegueram i, juntament amb Ara la Roca, aposten per fer una anàlisi de tots els equipaments municipals i definir les intervencions i manteniments i millora que necessiten. I ens veurem l'obligació, doncs, de buscar una substitució.